'Twas brillig, and the slithy toes did gyre and gimble in the wave. All mimsy were the borogoves, and the mome rats outgrave. Beware the Jabberwock, my son, the jaws that bite, the claws that catch. Beware the Jub-Jub bird, and shun the frumious Bandersnatch. He took his vorpal sword in hand. Long time the manxome foe he sought, so rested he by the Tumtum tree, and stood a while in thought. And as in his shore he stood, the Jabberwock with eyes of flame came whiffling through the tulgey wood, and burbled as it came. 1, 2, 1, 2, and through the vorpal flame went black. He left it dead, and with his head he went humping back, and with his head he went down strange Jabberwock. Come to my arms, my beamish boy, both rapturous day, callooh, callay, he chortled in his joy. 'Twas brillig, and the slithy toes did gyre and gimble in the wave. All mimsy were the borogoves, and the mome rats outgrave. And with his head he went humping.
Hola, jo sóc Joan Gómez, el compositor i director de l'obra que hem vist. Com estem desmuntant i tardarà una miqueta el muntatge de la següent peça, vaig explicar un poc de què anava Jabberwocky i què hem vist. Com teníem 7 cellos, 6 percussionistes, vídeo i electrònica. L'electrònica és música pregravada d'instruments que jo havia manipulat a l'ordinador i hem creat com una espècie de collage. A vegades també amb moltes cites del repertori clàssic. El curtmetratge està basat en un director txec que es diu Jan Svachmacher de 1971. Haureu comprovat, ha sigut interessant fer l'explicació després i no abans per a no precondicionar les expectatives i la visió. Haureu vist que és una cosa molt estranya, molt absurda. Justament està basat en el poema absurd de Jabberwocky, de Lewis Carroll, qui ell treballava el que es diuen els anglesos el nonsense. Svachmacher agafa aquest poema i jo el que he fet és, a la vegada, he agafat el vídeo de Svachmacher i l'he reinterpretat. Svachmacher va fer una interpretació de Lewis Carroll i jo he fet una doble interpretació, una reconversió. I hem vist que és una espècie de món molt surrealista. També després hem vist altres matèries visuals que són gravats, especialment d'Alicia en el País de les Meravelles, una altra obra molt famosa de Lewis Carroll, i La casa de l'Snark. Hem vist uns gravats del mitjà del segle XIX, a més de que Lewis Carroll, com sabem, és un escriptor molt important, però no sols és això, a més va ser un bon matemàtic, li interessava molt la lògica, treballava molt els escacs i sobretot també va ser un fotògraf amateur, però un pioner, i moltes de les fotografies que hem vist de xiquetes les va fer ell. Sobretot hem vist fotografies d'Alicia, perquè Alicia, tots saben que és un conte, una novel·la, però és un personatge real, un personatge que va inspirar justament l'escrit. I també Lewis Carroll es desenvolupa en la meitat del XIX en Anglaterra, el que es coneix en l'època victoriana. I la reina Victòria, que l'hem vist moltes vegades, va ser una gran amant de Lewis Carroll, llegia els seus escrits i li agradava moltíssim. Aleshores, el que es proposava era fer una interpretació de Jabberwocky, però anar més enllà. També sabem que l'època victoriana és l'època de l'imperi, de la màxima expansió d'Anglaterra, i hem vist un poc el context sociopolític, també les fotografies ens indicaven un poc com era l'època, els gravats i les diferències que hi havia socialment. I tot això ha creat aquest collage, que el que és important és un poc gaudir de l'impacte, de l'experiència, sobretot l'acumulació de cites històriques, una revisió, una reflexió, per a que l'espectador no intenti buscar com personatges, caràcters o una unitat espai-temporal, una narrativitat que estem acostumats a les pel·lícules, sinó tot el contrari, deixar-se xocar, igual que el muntatge, veiem que són trossos desconnectos molt fragmentats. Igualment la música funciona del mateix sentit. No hem treballat un llenguatge convencional, tonal, amb melodies, un acompanyament, sinó perquè la música del present ha d'expressar-se en materials del present. Hem escoltat, per contrast, cites històriques, músiques Duet de l'amor, de Puccini, de Henry Purcell, en referència a la música d'Anglaterra, de Handel, i tots aquests contrastos ens demostren que la música d'avui ha d'expressar-se d'una altra manera. En els auditoris sempre escoltem la música del segle XIX, el segle XVIII, i és música del passat. Per a ells és la música del present, per a nosaltres és la música del passat. Però la música del present necessita un altre tipus d'expressió i per això hem treballat aquest tipus de sonoritats. Un llenguatge molt esgarrat, molt sorollós, que remeta una posició com a espectadors més reflexiva i com a espectadors actius i no passius de deixar-nos endur. Doncs espero que hagi servit un poc l'explicació i hagin ara vist un poc més clar tot el tema. Doncs jo me'n vaig ja i gràcies per tot. Gràcies.